Si tu tens una necessitat de ser ajudat, doncs has de poder buscar aquest ajut i trobar-lo. Activistes a internet pregunten a cegues als polítics de Barcelona. ¿Cómo piensan fomentar la emprendeduría y cómo piensan ayudar a los jóvenes empresarios a emprender en la ciudad? Y más concretamente, ¿qué piensan hacer con el ocio nocturno y cómo lo van a levantar? Bueno, Lucas, m'has fet tres preguntes diferents entre elles, però intentaré contestar-les. En primer lloc, Barcelona no està en decadència. Barcelona és una de les millors ciutats del món i pel que fa referència al que comentes sobre els emprenedors joves, t'he de dir que Barcelona té una de les experiències, jo diria, de més èxit i més innovadores, més copiades arreu del món, que són els vivers d'empresa de Barcelona Activa. Tenim més de 20.000 metres quadrats on joves emprenedors posen en marxa les seves idees de negoci en una ciutat que, a més, entre altres coses, ha suprimit la taxa d'inici d'activitat, que era un impost que hi havia pels que començaven. Sempre es parla de, des del 2020, des de la pandèmia, es parla molt de la salut mental, d'abans també, tots en som conscients. Com des del teu partit podran fer que això es garanteixi? Hola, Albert. Doncs sí, efectivament, un dels canvis més importants que ens ha produït la pandèmia, igual perquè hem estat molt temps amb nosaltres mateixos sols, ha estat el tema de la salut mental. Jo crec que s'han de fer diverses coses. Primer, desestigmatitzar els problemes de salut mental. Buscar ajut no és res negatiu. Si tu tens una necessitat de ser ajudat, doncs has de poder buscar aquest ajut i trobar-lo. Com a persona que es presenta a les eleccions municipals de Barcelona en el context de fake news, què opina dels negacionistes de la crisi climàtica? Hola, Eric. Doncs els negacionistes de la crisi climàtica em sembla que ens aboquen al desastre més absolut, perquè és una evidència no només científica, sinó que ja és una evidència de les nostres vides, doncs la poca pluja, la pujada de les temperatures i la necessitat que adaptem la nostra forma de viure, de produir i de consumir per evitar el col·lapse climàtic. La indústria de la moda és una de les més contaminants i menys ètiques, i Barcelona és un gran centre comercial. M'agradaria saber quina és la proposta més innovadora de la campanya per assegurar que la ciutadania comença a fer un consum sostenible i responsable. Hola, Vivian. El que preguntes és molt pertinent perquè, efectivament, un dels reptes que tenim per combatre el canvi climàtic i fer més sostenible la vida de la ciutat és canviar la forma de consum. Afortunadament, a Barcelona tenim dos factors molt importants que hem de potenciar. Primer, el comerç de proximitat i, en segon lloc, aquesta meravellosa xarxa de mercats municipals de proximitat, que són els autèntics mercats de pagès. Com sabreu, la conciliació familiar actualment continua sent força desigual entre homes i dones. Què proposeu per aconseguir l'equitat? Doncs, Lorena, efectivament, un dels reptes que tenim més importants és la igualtat plena. Amb les lleis a la mà, la conciliació ja hauria de ser igual per homes i per dones. Amb la llei a la mà, els homes i les dones haurien de cobrar els mateixos salaris en els mateixos llocs de treball. Amb la llei a la mà, les possibilitats de prosperar dins de l'empresa haurien de ser les mateixes per un home o per una dona. Però encara no és així. Per això és molt important fer complir les normes i ser molt transparent amb les normes. Fer públics els nivells salarials, fer públics els acords dins de les empreses que garanteixen la igualtat de condicions a l'hora de conciliar, per exemple, amb la maternitat i la paternitat. Mas